Molt bon dia. Ens hem reunit aquí al Palau de la Generalitat en presència del molt honorable president per inaugurar solemnement l'any de les biblioteques. Com sabeu, aquest any el va instituir el govern el passat dia 30 de desembre amb la intenció que ara posaré en relleu. No em consta que mai abans tantes bibliotecàries i tants bibliotecaris, tants professionals del món de les biblioteques s'hagin reunit en aquest palau amb el president del país. Entenguem, doncs, aquest acte com una mostra explícita de reconeixement a la feina que esteu fent, que han fet els professionals bibliotecaris del nostre país. El president obrirà, doncs, un any de les biblioteques que servirà per moltes coses, però essencialment per tres. La primera, per agrair-vos la feina que feu i que han fet, que han fet els vostres col·legues en moltes generacions anteriors, la feina que feu i que ha posat el sistema bibliotecari entre els serveis públics més estimats per la ciutadania. En una escala de 0 a 10, segons el Centre d'Estudis d'Opinió, en una escala de 0 a 10 la ciutadania despuntua amb un 8,2. Honorem també la feina de milers de bibliotecaris que durant 100 anys, impulsats per la vocació professional i per la voluntat d'excel·lència, han donat forma a una de les infraestructures d'estat més sòlides i modernes de què disposa el país. I en tercer lloc servirà per tal que, plegats, professionals i administradors públics, ens emplacem a continuar treballant i fer possible, per tant, que el sistema bibliotecari sigui de màxima excel·lència, avançat, capaç de seguir sent un referent d'innovació cultural del país. El sistema bibliotecari català, deixant de banda les biblioteques especialitzades, avui no en parlem, les universitàries tampoc en parlem, o les escolars tampoc en parlem, o la Biblioteca de Catalunya, saludo la directora, tampoc en parlem específicament, parlem de la xarxa de biblioteques tradicionalment dites populars, compta amb importants actius. En primer lloc, l'equip de prop de 600 professionals, 600 bibliotecàries i bibliotecaris que hi treballen, acompanyats de 1.500 professionals més, entre tècnics i personal de suport, a l'entorn de 2.100 persones que treballen en l'àmbit bibliotecari del país. Tenim també la magnífica tradició formativa. Un dels grans encels de la Mancomunitat va ser la creació de l'Escola de Bibliotecàries, avui heretada per la facultat que hi dona grau, i també altres graus que estan afegint, la facultat de la Universitat de Barcelona que hi dona grau, i també altres graus que estan apareixent en l'entorn d'altres universitats, per exemple la Universitat Oberta de Catalunya. Posseïm tanmateix uns magnífics centres. A hores d'ara en tenim 381, 370 centres físics, 370 biblioteques i 11 bibliobusos per tot el territori del país. En els propers mesos, dèiem ara amb el president de la Diputació que només en l'entorn de les comarques de Barcelona se n'inauguraran 6 i en el reste del país 6 més, o sigui que hi afegirem entre renovacions i nous centres 12 centres entre renovats i oberts de nou. Només entre l'any 2010 i 2014 s'han construït de nou, ampliat o reformat, només dic entre el 2010 i el 2014, subratllo aquestes dates perquè són les dates de les dificultats. Només en aquest període s'han construït de nou, ampliat o reformat 78 equipaments bibliotecaris. Ben especial, ben rellevant en el context que hem viscut. El sistema atén directament a 410 municipis, aproximadament el 95%, prop del 95% de la població del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Tenen carnet bibliotecari 3,5 milions, 3.535.000 persones, el 47% de la població. L'any passat les van visitar 24.818.111 persones. Les van visitar amb accions de caràcter vinculades a la feina de les biblioteques. Una mitjana diària, com comentem sovint amb la Carme Fanoll, de 85.000 persones que entren cada dia en el conjunt de les biblioteques del nostre país. Van prestar les biblioteques
biblioteques, 16 milions llargs de documents a 1 milió pràcticament d'usuaris actius i van mantenir viu el fons viu de les biblioteques de pràcticament 14 milions de volums. S'hi van fer 65.000 activitats, 170 de mitjana anual per biblioteca. Aquestes xifres són expressives del que significa el sistema bibliotecari català, però encara és més rellevant imaginar qui són els ciutadans que hi ha al darrere d'aquestes xifres. Ciutadans de totes les edats, com sabeu bé, de tota condició, com sabeu bé, persones joves, persones jubilades, persones de mitja edat, catalans de tota la vida, catalans nouvinguts, gent de en totes les situacions, en tots els contextos que utilitzen la biblioteca per desplegar la seva vida cultural més primària. Ara explicaré el que vull dir. Les biblioteques juguen un paper clau en el foment de la lectura, en l'activitat cultural del país, en la cohesió dels nostres barris, dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Van néixer com a llocs de formació i d'educació, però avui són també llocs de cultura integral, de cohesió social, d'intercanvi social, d'integració entre joves i grans, d'integració entre nouvinguts i persones ciutadans catalans de tota la vida i llocs també de connectivitat digital. Són veritables instruments de coneixement i de democràcia, són l'esglaó primer, l'equipament de primera necessitat, l'equipament primer del sistema cultural del país. Són la peça constitutiva bàsica a l'hora d'imaginar un país culte i democràtic. Sense biblioteques tindríem moltes dificultats per fer un país veritablement culte i democràtic. Són essencialment proximitat, són casa, són extensió de la casa i en termes generals, permeteu-me que us ho digui, tinc l'impressió que vosaltres sou els seus amics, sou amics de tots els ciutadans que a casa vostra, que a casa d'ells hi entren cada vegada que venen a utilitzar-la. Queda clar, doncs, que el sistema bibliotecari és l'expressió de la magnífica aportació feta per la vocació dels professionals que hi treballen. Però en aquest cas no seria just no fer notar la importància que han tingut les bones decisions polítiques preses pels responsables del país quan les circumstàncies polítiques així ho han permès. La generació de la Mancomunitat, Prat de la Riba, Eugeni d'Ors, Jordi Rubió, Puig i Cadafalch, Rovira i Virgili, van obrir un camí imprescindible en l'àmbit de la cultura i de les biblioteques del país. Van ser ambiciosos, van ser decidits, van ser culturalistes. Sense aquell pla de biblioteques del juliol del 1915 no seríem on som. Sense aquell primer concurs per adjudicar 4 biblioteques populars, una a cada demarcació, Valls, Sallent, les Borges Blanques i Olot, la de Valls encara ben viva amb la seva arquitectura, difícilment estaríem a punt de socialitzar el servei al 100% dels ciutadans. Si la tardor de l'any 1915 no s'hagués inaugurat l'Escola Superior de Bibliotecàries, difícilment avui estaríem fent aquest acte. D'aquesta conjunció de determinació política i d'implicació professional n'ha sortit el resultat d'excel·lència que avui celebrem. Serveixi d'exemple aquest vincle profund entre voluntat, vocació professional i convicció política. Avui compartim el projecte bibliotecari als ajuntaments, tots els ajuntaments de Catalunya, les diputacions, totes, singularment la de Barcelona amb un paper fonamental en els últims 25-30 anys, i el govern de Catalunya, també amb un paper fonamental en aquests últims anys. Caminem cap a un model plenament integrat, plenament cooperatiu entre totes les administracions que hi fan costat. I fins i tot em plau poder dir que en aquests anys de dificultats, fins i tot en aquests anys de dificultats, la suma de la feina feta per les administracions ha permès que la despesa pública s'hagi mantingut. Amb aquest mateix esperit de cooperació hem d'encarar els reptes del present i els reptes del futur. Heu de gestionareu el canvi tecnològic i el que això representa. Gestionareu una realitat sobredimensionada d'informació i no sempre fàcil d'administrar, amb un coneixement i amb una saviesa que cal construir. Gestionareu un públic cada cop més divers i més plural. Gestionareu uns espais cada cop més demandats com a espais de comunitat per part de la gent i probablement reforçareu el vostre paper de prescriptors, aquella idea d'Andors de desvetllar les curiositats adormides, així us veia l'Eugeni d'Ors. Ben segur que aconseguirem millors resultats en el foment de la lectura, en la lectura del nostre país, amb una implicació
tan decidida com la d'ara, però encara més per part del sistema bibliotecari. Totes aquestes són reptes que tenim per davant i que ben segur que desplegarem en els propers anys. La commemoració que iniciem servirà ben segur per visualitzar més clarament aquest rol central de la biblioteca en la constel·lació cultural de Catalunya. Després seran explicats els eixos principals d'aquesta commemoració i ben segur que amb el manifest que serà llegit expressarem els ideals de futur del sistema bibliotecari en el context d'un país que justament està renovant profundament els seus ideals de futur. En un article ja fa anys publicat, Teresa Rovira recordava que l'any 1920 l'escriptor francès Jules Romans va visitar Barcelona per conèixer l'obra cultural de la Mancomunitat. Ell va dir, com a conseqüència d'aquella visita, moltes nacions han estat fundades per l'espasa, va dir ell. La nova Catalunya ha estat fundada pels llibres, va dir ell en aquella visita de l'any 20. Això li va cridar l'atenció a l'estimada Teresa Rovira, i ho va deixar escrit. Bé, això és el que volem mostrar una vegada més, que un país pot ser fundat pels llibres, per l'escriptura, per les idees, per la voluntat justament de fer un país millor, i que normalment això surt de la bona feina dels professionals i de la bona voluntat de la gent que administra la política. En qualsevol cas, les biblioteques hi han de tenir ben segur un paper fonamental com el que han tingut fins ara. Ben segur que perquè això sigui possible cal l'agraïment a la vostra feina, a l'entusiasme i a la professionalitat que heu mostrat i que seguirà sent un senyal d'identitat de la vostra activitat. Moltíssimes gràcies a tots i l'enhorabona per aquest any.